Tens pressa? Vull assegurir el meu triomf. Demà. Demà començaré a fer caixes. Escolta, la tele no cal que la portis. En podem tenir dues, no? Sí, però no cal, no cal. Ni la tele, ni l'ordinador, ni el raspall de dents... I com se suposa que ho faré? Núria, sóc un cavaller. I tot i que haguem guanyat, perquè hem guanyat, no sé si te'n recordes. Sí. No faré res que tu no vulguis. Això vol dir que viurem a casa meva. Això sembla. Doncs saps què? Què? Que ja m'ho pensava. Sí? Mira que llesta.